El pròxim rival del Joventut en Lliga ACB és el Covirán Granada. La visita en terres andaluses la temporada passada es va saldar amb victòria local. La Penya va perdre 73-62. El conjunt nazarí ha fitxat a Will Barton, que ja va debutar la jornada passada, un escorta amb molta experiència NBA. I a més, ocupa la 17a plaça, un equip amb necessitats, i aquesta temporada, a la Penya, els equips de necessitats se li donen bastant malament. Com a punts forts, el Granada té el percentatge en tirs de 2, 55%. També són molts triplistes, anoten 9 o més triples per partit, i van molt forts al rebot ofensiu. A més, estan millorant les recuperacions i és un equip on no deixa jugar fàcilment. Per contra, els punts dèbils és que encaixen 87 punts per partit, cometen masses errors, tenen masses pèrdues. Fins l'arribada de Wiley no tenien gens d'intimidació i, a més, és un equip que, com dic, té masses necessitats per guanyar. Les claus del partit que hauria de plantejar Carles Duran és anar en compte amb Jacob Wiley. El exjugador de les Illes està sent molt interessant i molt potent, sobretot en les ajudes en el rebot. És el seu referent interior actualment. Ells és un equip que s'obre molt bé per tirar, són grans tiradors de 3 i això els dona avantatge al rebot ofensiu. S'ha d'anar en compte amb Dime i amb Wiley, que capturen moltíssimes pilotes en el cèrcol rival, i això l'haurà de tancar jugadors com Tomic, Brosianski i especialment Cook. Tenen un molt bon físic per la pressió i s'haurà d'anar en compte a l'hora de pujar la pilota. També anar en compte amb Lluís Costa, és el cervell d'aquest equip, gran anotador, gran director de joc i sobretot sap fer moure molt bé l'equip. La Penya, si juga Tomic i es troba bé, hauria de jugar al 2x2, carregar el joc interior, fer pressió i anotar fàcil hauria de ser la cistella. Ells no són grans defensors en els metres finals. Evitar els triples des de les cantonades, ells l'utilitzen molt i anoten molts percentatges. Arribar a les ajudes i evitar anotar. I per contra, que la Penya optimitzi els angles de 45 graus. Andrews, Feliz, Evans o Busquets des d'aquest angle haurien de ser capaços de notar. La Penya no se li dona massa bé Granada. Esperem que aquest cop sigui una victòria.